Jo crec que en aquests moments el problema de fons, diguéssim, que té a veure amb les accions de l'OTAN és el tema de la crisi energètica. D'alguna manera la intervenció a l'Afganistan, com també la intervenció a l'Iraq, que no és exactament una intervenció a l'OTAN, però està feta per als Estats Units, que és el soci capdavanter de l'OTAN. I al final això no deixa de ser un formalisme jurídic. Aquestes intervencions dels últims 10 anys tenen a veure amb el final de l'era del petroli abundant i barat, que és un gran problema al que estem, al que ens enfrontarem els propers anys i que ens obliga a pensar necessàriament en una transició energètica, en una transició amb un altre model energètic, que no és una qüestió que ens agradi o no, no és un problema de que estem a favor o en contra, és algo inevitable, és a dir, és una transició que haurem de fer tard o d'hora, ens agradi o no ens agradi. Aleshores, el que està fent l'OTAN és intentar potser allargar una dècada més, dues dècades més, aquest privilegi de poder consumir més energia que ningú de les nostres societats. Però això és en realitat una falsa solució, és retardar un problema en el qual ens haurem d'afrontar i potser en pitjors condicions si no comencem ara. És a dir, seria molt millor començar ja planificar una transició energètica i deixar de matar gent, diguéssim, per consumir més petroli i més gas o més urani, hipotèticament, que ningú. A veure, jo crec que per un cantó l'OTAN ara ja és el club militar dels països més rics del planeta i, per tant, defensa els seus interessos estratègics i geopolítics a tot el món. En els últims anys, l'OTAN s'ha convertit en una organització político-militar centrada, sobretot, en garantir el subministre energètic dels països occidentals. Jo crec que moltes de les guerres en les que està implicada tenen molt a veure amb això. Ara bé, l'OTAN també és una mena de policia interior, és a dir, és una organització que també combat a nivell intern de les societats que formen part de l'OTAN, qualsevol perill per el que seria el sistema capitalista, per els interessos de les grans corporacions, etc. Aquesta és una dimensió que també complia durant la Guerra Freda i que jo crec que ha continuat després de la postguerra freda i que a vegades oblidem. És a dir, l'OTAN és una amenaça per la democràcia. Hi ha proves evidents de que l'OTAN va crear a la Guerra Freda una xarxa paramilitar clandestina que es coneix periodísticament com la xarxa Gladio, que a Itàlia, per exemple, doncs va estar al darrere de molts atemptats terroristes que tenien com a finalitat impedir que el Partit Comunista d'Itàlia arribés al poder democràticament. No? Aquesta és una altra funció que cal subratllar. Després hi ha això que en diem el complex militar industrial nord-americà, que fins a cert punt funciona autònomament, és a dir, genera pressions a favor de l'armamentisme, a favor de noves curses d'armaments, etc. I això distorsiona molt la política exterior i de defensa de tots els països occidentals. És com un altre factor afegit als que acabo als que he esmentat fa un moment. Jo crec que encara fa més palès la irracionalitat que hi ha al darrere d'aquesta política, que considera que fins i tot amb una crisi econòmica com aquesta, amb 4 milions d'aturats al nostre país, té sentit gastar-se tants milions d'euros en una missió internacional que a més està perduda i que ens porta a un atzucac en realitat. No? Un atzucac que a més no és fàcil sortir-se'n, perquè és molt més fàcil entrar, per exemple, en una ocupació que no sortir-se'n, com ja sabem, per altres experiències. Aleshores, sí, jo crec que és la mostra més clara del caràcter absolutament irracional de les polítiques dels governs occidentals en tots aquests temes que tenen a veure amb la seguretat, el que ells diuen seguretat energètica. Estaríem més segurs, ens sentiríem tots plegats més segurs si aquests diners, en lloc de destinar-lo
a envair països amb altra gent, el dediquéssim a investigar energies renovables, o en aquests moments, doncs, no sé, a donar més subsidi pels aturats o a ajudar a refer-se algunes empreses que travessen per moltes dificultats, etc, etc. No? Jo crec que això seria més racional i ens proporcionaria una sensació de més seguretat, diguéssim, econòmica, fins i tot personal. No?